Hola, com anem? Ja tornem a ser aquí. Us vam prometre un vídeo de la lluna plena balança, signe per signe, i avui farem aquest repàs. Aquí el teniu, exactament. Primer de tot, recordeu que us podeu subscriure al nostre canal de YouTube per poder anar veient tots els nostres vídeos i per altra banda us recordem que si voleu estudiar astrologia i aprendre a transformar la vostra vida a través de l'astrologia, teniu el nostre curs d'iniciació, Llenguatge Sagrat, us deixem per aquí l'enllaç. És una formació potentíssima que podeu fer durant un any al vostre ritme i pagar de forma fraccionada o com vosaltres us vagi millor. Us deixem aquí tota la informació i us esperem a dins, perquè tenim tutories on ens podem conèixer i ajudar-vos i acompanyar-vos en aquest procés d'aprenentatge. Molt bé. Llavors, aquesta lluna plena a balança del dia 13, què ens porta? Doncs és una lluna plena molt interessant. Ja ho vam comentar en l'anterior vídeo, que dona la particularitat que justament Venus aquell dia es posa directe, per tant el planeta regent d'aquesta energia de balança també anirà en harmonia, desbloquejarà temes relacionals precisament, però és una configuració particular la d'aquesta lluna plena a balança, no és una lluna plena qualsevol. Per una banda, hem de tenir en compte que aquesta lluna balança es troba en oposició al Sol a Àries, que el Sol a Àries és un mes que ens està demanant el sortir amb valentia, el passar a l'acció, el autoafirmar-nos, definir-nos, i alhora es troba dins, gairebé es podria dir, d'una creu còsmica, és a dir, hi ha com una T quadrada, una mitja creu, amb Mart a cranc. Mart té molta importància per ser el regent d'Àries, és la manera com estem canalitzant aquesta energia, com estem passant a l'acció, d'acord, aquests dies. Llavors, tot això es troba en tensió amb aquest mar que fa com punta de llança, precisament, per allà es canalitzarà tota l'energia, d'acord? I a més, aquest Mart cada cop s'està aproximant més als últims graus de cranc i té una oposició amb Plutó a Aquari, per això es parlava que gairebé s'està formant com aquesta creu còsmica. No es troben en signes naturals, però igualment les energies estan tan pròximes que té un impacte molt fort. Llavors direu, i tot això què significa? Tot això què ens pot portar? Doncs atenció, perquè una lluna plena balança sempre posarà de manifest, portarà molta claredat en què? Sobretot allà on hi hagi desequilibris, on hi hagi... A veure, sempre que hi ha una lluna plena, el que fa és il·luminar, posar en evidència una sèrie d'emocions, i en aquest cas revela això, tot el que té a veure amb aquesta àrea de balança. Jo he estat recordant molt i he estat parlant molt d'aquesta coincidència de justament Venus activant-se, aturant la seva retrogradació aquest mateix dia. És un procés que hem estat amb Venus revisant molts temes relacionals, vinculars, què volíem extreure d'aquestes relacions. De fet, també sortim d'aquests anteriors eixos en l'eix Àries-Balança i diguéssim que ara, amb aquesta lluna plena i amb aquesta Venus que es posa directa en el mateix dia, crec que és un dia on realment es posaran en evidència temes vinculars que poden arribar a un final, pot haver-hi un clímax, pot haver-hi un trencament d'una relació, pot haver-hi una ressignificació d'una relació, però tot surt des de l'emoció, des de com em sento. I totes aquestes... doncs Mart, que està a cranc, que al final si Mart és el planeta regent d'Àries, però cranc és l'energia mare de la lluna, és a dir, que tot està molt... Sí, està molt relacionat tot amb tot, no? Doncs hem d'anar amb atenció a temes emocionals i reactius que puguem estar tenint aquests dies, una mica que puguem perdre el control si ens sentim emocionalment atacats, i hem de trobar vincle, hem de trobar l'harmonia, hem de trobar la nostra veu dintre de les relacions, que és bàsicament el que hem anat veient en els últims mesos. És que les relacions
és un temazo, no? És un En si temazo. mateix, i a vegades dins de les relacions ens comportem de manera infantil, no? Tendim a reaccionar, no? Exacte. O a vegades poden sortir també temes relacionats amb la llibertat, no? Dins de les relacions, Sí. que necessitem potser tenir més autonomia, més sensació de que ens podem desenvolupar de forma lliure, no? Exacte, més autònoma. Però alhora a vegades també necessitem doncs, no ser tan dependents, no? A vegades volem llibertat i a vegades som totalment dependents emocionalment, no? Llavors és trobar aquesta maduresa, aquest punt madur, no? Per poder realment actuar en una relació, però des de la total llibertat, però que no sigui una llibertat de necessito fugir, no? Diguéssim. Jo crec que al final sempre el que costa i el repte està precisament en trobar aquest punt d'equilibri que costa tant, no? Perquè vull ser lliure, vull ser autònom, vull tenir els meus espais d'individualitat, però alhora tenir en compte l'altra persona, vull dir, això sempre tendim a polaritzar-nos, o ens fusionem amb l'altre, perdem la nostra veu, la nostra essència, en pro del vincle i de l'harmonia, llavors deixes de ser tu, i per altra banda, llavors, quan decidim no, això no m'agrada, no sé què, el que tendim és anar directament a l'altra banda, posar un superlímit, només parlar de nosaltres, no tenir en compte l'altre, llavors el que parlarà aquest signe per signe que farem és precisament de quina manera es pot revelar aquesta emoció, no? On de cop podem sentir que hi ha alguna cosa que no ens agrada com està sent perquè no se'ns està veient, no estem tenint en compte, i de quina manera podem trobar aquest punt comú, no? Exacte. En lloc que entrin en conflicte les dues parts, saber trobar acords, no? Saber trobar punts mitjos, equilibris al final, que és el que representa aquesta balança. Aquesta balança. De fet, quan estàvem preparant la informació que us volem facilitar, tu has trobat has donat amb una frase molt important i que al final inclús hem estat mirant de que fos el títol d'aquest vídeo, no ho sabem encara, potser ho serà, que venia a dir que al final, no, per trobar l'equilibri has de ser valent per mirar-te a tu. T'has de mirar, o sigui, t'has de mirar endins, ser valent per actuar en el món, per poder trobar l'harmonia verdadera. O sigui, l'harmonia verdadera no es troba, no passa per el ser passiu, per prendre una posició equidistant envers la vida. No, l'equilibri veritable, l'harmonia veritable, es troba precisament de prendre acció, de fer-te responsable, que és el que sempre diem en aquests vídeos, d'agafar una mica el timó de la teva vida, no? De fer-te responsable d'aquest vehicle que tenim per moure'ns pel món. I llavors és quan trobaràs la pau interior que estàs buscant, la trobaràs... Sempre, de dins a fora. Exacte. Llavors, anem a fer una volta per tots els signes, anem a explicar quina àrea d'experiència, què se us pot revelar. Teniu en compte el vostre signe solar i el vostre signe ascendent, perquè és per on veureu més, notareu més aquesta energia, aquests sentiments. Si no sabeu quin és el vostre signe solar i ascendent, haureu de buscar la vostra carta natal, i allà busqueu la informació. També ens podeu demanar un pack d'escrits. El vostre pack d'escrits, una sessió que, per cert, ja hem obert l'agenda de maig, a abril només ens queda disponible una sessió, i en aquestes sessions també us ho podem explicar millor. Però per això, ara anirem explicant signe per signe, vosaltres podeu escoltar el vostre signe solar i el vostre signe ascendent. La idea és això, donar-vos eines, donar-vos pistes, però al final sou vosaltres qui viviu la vostra vida, per tant ho acabeu de ressignificar vosaltres, donar el matís vosaltres i el vostre exemple. Clar, això que has dit és molt important, d'entendre que cadascú té les seves circumstàncies. Això és molt important d'entendre. Hi ha unes energies disponibles, però segons la realitat de cadascú això es manifestarà d'una manera o d'una altra. Què vull dir amb això? Que es pot donar la particularitat, fins i tot, que hi hagi dues persones que tenen la mateixa carta natal i
això no vol dir que viuran dues vides totalment paral·leles, no? El mateix, no. És molt diferent, això sempre ho diem, no? No, i també mirar a veure si teniu algun planeta, algun important on cau aquesta lluna, doncs segurament hi haurà matisos. Aquí nosaltres el que fem és donar una informació més àmplia, més arquetípica, més de caire general, perquè tothom pugui veure's més o menys identificat, però teniu en compte que cadascú viu la seva vida, la seva realitat i que us ho heu d'ajustar. Nosaltres no tractem d'endevinar. No? Exacte. Llavors, comencem parlant d'Àries. Àries és el signe oposat de Balança, està energèticament més implicat, també. Exacte. Totes les persones Àries, amb Sol Àries, ascendent Àries, esteu passant un moment d'iniciar un nou cicle, com un moment de renovació personal. Exacte. Llavors, diguéssim que aquesta lluna, en el vostre cas, aquesta lluna plena, jo crec que es manifestarà de forma molt arquetípica, com una mica tot el que hem estat explicant fins ara. Exacte, és com l'energia d'aquesta lluna plena i com es viu de forma vincular a les relacions, en aquestes relacions on hem creat alguna cosa conjuntament, és a dir, l'energia de Balança parla d'una unió entre dues persones que decideixen crear alguna cosa junts. És la casa que se li diu del matrimoni, també, però no del matrimoni tradicional, bàsic i senzill, no, es refereix a allò de... Un matrimoni al final és aquesta creació de la parella que li han posat un nom i construeix alguna cosa junts, una família, un fill o inclús aquestes relacions que creen una associació, una empresa, un contracte. Ve per aquí aquesta energia, ve a revelar aquesta àrea arquetípica, al final és el que has dit, no tot el que s'està parlant, parla del que tu estàs vivint a dia d'avui de forma més clara que les altres energies del zodíac, no? Diguéssim que estem centrats en els projectes de dos, per tant és possible que en aquests dies hi hagi revelacions en aquest sentit, hi hagi culminacions, pugui trencar-se alguna relació, pugui haver-hi alguna conversa important, i sempre m'agrada dir això, quan dic trencar-se una relació no parlo tant d'un trencament real que pot passar, sinó d'una ressignificació. També quan una relació puja de nivell, canvia els estàndards, crea uns nous pilars, uns nous manaments d'aquella relació, al final s'està reconstruint, però poden seguir sent les mateixes persones, no cal ser catastrofista. Estem parlant de que pot estar passant això, no? Sí, a vegades quan hi ha, per exemple, una de les persones a nivell freqüencial està vibrant més alt, poden sorgir certs problemes, però que precisament necessiten aquests reajustos dels que parles. Exacte, pot necessitar-se una conversa, un expressar una emoció, De fet, és que Àries, tant Àries com Balança, per on han estat els nodes, han estat passant per tot aquest, ho haureu viscut, no? Aquesta reavaluació de les relacions, dels vincles, de la individualitat, tot això s'ha estat treballant. Com t'autoafirmes... Exacte. Llavors, va de trobar aquest equilibri entre la independència ariana i el que demana un compromís i aquesta unió, on en la unió hem de deixar una mica de banda durant potser una temporada aquesta individualitat i entendre potser que és un procés, que estem en una etapa, que hi ha moments inicials d'unes relacions que requereixen de més entrega i altres que ja podrem alliberar-nos una mica més, no? Sí, potser aquest Mart a cranc, que parlàvem, també ens diu que hi ha l'acció, passa per cuidar a una altra cosa, algo que necessita nodrir-se, algo que necessita la nostra atenció, i al final, quan donem atenció a alguna cosa o a algú altre, sempre has d'acabar renunciant en certa mesura a tu mateix, al final. Però al final és entendre aquest equilibri entre que dins d'una relació també puc ser jo, també puc ser autèntic, i no per estar dins d'una relació, això significa que jo deixo de ser un ésser, diguéssim, independent, un ésser
funcional per si és que la gràcia que hi hagi dos és que els dos aportin la seva autenticitat per sumar en aquell projecte dues energies, perquè si un es fusiona amb l'altre i al final són dos clons, doncs quina gràcia, doncs per això estem sols, no? Sí, totalment. Vull dir que la gràcia de ser dos seria, no? Sí, exacte. La gràcia de ser dos, fantàstic. Molt bé, doncs per Taure. Per Taure anem amb una àrea més relacionada amb la rutina, amb el dia a dia, en tenir en compte i buscar un equilibri. Potser en aquest moment s'està ressentint temes del cos, de la salut, de la rutina, que estigui necessitant una mica d'atenció, no? D'equilibri, potser estem sentint molts desajustos, sí, exacte, no? En quant com enfrontem el nostre dia a dia, no? Sí. Però també és un moment per Taure que el que pot estar és connectant molt a un nivell inconscient amb el que vol, amb el que desitja, no? Pot estar això d'alguna manera interferint com en el seu dia a dia, sí, que hi hagi autosabotejos, no? Precisament per estar-se sentint que no s'està cobrint una necessitat més primària, més egocèntrica o més no? Sí, a veure, jo crec que aquí es pot estar revelant una necessitat potser del servei, no? Però per què serveixo? Això com ho poso? Com em mostro? O sigui, com soc útil? No? A partir d'aquesta introspecció que podem estar tenint, no? O sigui, com aquest món emocional que se m'està revelant, jo el puc posar al servei dels altres, com puc modificar la meva rutina perquè estigui més equilibrada amb el que jo vull ser i amb el que vull mostrar i amb cuidar-me, no? Amb el cos, amb el jo, amb el nostre vehicle, aquest que parlàvem abans, no? L'energia on nosaltres invertim el nostre dia a dia, que a cada dia compta. Nosaltres això també ho repetim molt, és a dir, nosaltres no podem estar vivint en pilot automàtic, nosaltres hem de viure cada dia com si fos, anava a dir com si fos l'últim, no? Però com si fos el dia més important de la teva vida. Per tant, ara és possible que això estigui mostrant-se, sortint, no? O sigui, on la nostra energia estigui necessitant trobar la seva utilitat o posant-se en marxa, en circulació. I també aquesta àrea també parla molt d'això, dels altres, no? I de com nosaltres podem estar servint a aquest altre. No? Sí. Vale. Llavors, també és això, per Taure, si has tingut tendència últimament a voler-te refugiar molt en el teu món interior, a estar, diguéssim, molt a soles, molt meditant, molt volent trobar pau i tranquil·litat, ara, diguéssim que el dia a dia et pot requerir que estiguis més acompanyant els altres, més disposat, més al servei. Sí, exacte. No? Sí, exactament així. Llavors, si et sembla, passem a bessons. Sí, bessons, per bessons, diguéssim, és un moment realment molt creatiu, sí, no? Molt de voler com expressar-se o de tenir reconeixement personal, de voler brillar, no? De voler crear, però pot haver-hi una sensació com de sempre haver d'estar molt atent del grup, del col·lectiu, d'alguna cosa més gran d'on formem part, i aquí pot haver-hi una necessitat més d'individuació, més com semblaria més arianament, no? O sigui, és molt més a nivell de crear, de ser espontani, de poder ser lliure en aquest sentit, de ser com ets, sí que és veritat que hi ha un col·lectiu, una societat, no? Amb qui nosaltres hem de col·laborar també, però en aquest sentit parlaríem més de trobar una manera de ser autènticament, no? Sí, el que és veritat que a vegades quan volem crear tampoc ens podem oblidar de l'altre, no? No, clar. A vegades som molt gelosos de les nostres creacions, no? O busquem simplement ser aplaudits, agradar... El jo. No? I no som capaços a vegades de col·laborar conjuntament en projectes o en creacions que volem fer, portar a terme, no? Sí.
I el saber compartir serà molt important per bessons, el saber ser capaç de crear alguna cosa, però conjuntament també, tenint en compte a l'altre, no? Sí, o dir, jo això ho creo des de la meva puresa, la meva autenticitat, la meva creativitat, sabent que ho entrego. I sabent que potser és una creació que acaba sent de molts. La comparteixo, però li he volcat tot el meu, és a dir, tot el meu amor, tota la meva generositat, és a dir, saps el que et vull dir? És a dir... Sí, però no busco potser simplement un reconeixement de l'altre i ja està, sinó que busco realment aquesta contribució per sumar, no? Però jo he sigut capaç d'entregar-m'hi de forma màxima, amb cos i ànima, i donant el millor de mi, totes les meves arts. Sí, al final és el que parlàvem, no?, amb aquella frase de dir que només pots trobar aquesta pau interior quan tu agafes el comandament. Exacte. I aquesta idea que havíem dit abans es recupera aquí, o sigui, seria el crear, jo faig la meva part, però sé que això pot sumar a alguna més, però em faig responsable de la meva part. De la meva part i ho dono tot. Aquí sabent que no m'estic perdent, que no estic... sinó que forma part de... Confio en el meu potencial, confio també amb el meu desig, amb el que jo sento que vull fer. Amb la meva passió. Amb la passió, amb el meu desig, el que vull fer. Amb el que m'agrada, és allò que fem de forma que ens connecta també una mica amb aquesta part més infantil, amb el nostre nen interior també, no? És com allò que crea, que juga, que es diverteix, o sigui, és com de passar-ho bé, de gaudir del procés, I a vegades la millor manera de gaudir del procés és no pensar tant, sinó obrir el cor, no? I deixar-te portar. I sovint també passa que quan t'ho passes millor també és quan ets capaç de compartir-ho amb un altre. Sí, de fet és que tot passa per aquí, o sigui, tot és, no deixa al final de ser aquest joc de el jo i els altres, exacte, o sigui, és com dins fora, a dalt a baix, o sigui, és com al final sempre és trobar aquest equilibri entre aquestes dues polaritats i avançar d'aquesta manera, val? Llavors, per Cranc, aquesta energia de la lluna plena a Balança es manifesta en una àrea íntima, personal, que té a veure amb la nostra llar, les nostres arrels, la nostra família, els nostres orígens. Sí, aquí potser el que pot estar passant és que si tu has estat molt enfocat a la teva feina, no? D'alguna manera, exacte, professionalment, molt involucrat, amb moltes ganes d'aconseguir reptes, objectius que t'hagis marcat. Ara, l'àrea de la família potser es veu ressentida, potser al voltant d'aquests dies poden estar sortint temes familiars bastant que requereixin la teva atenció, que te n'adonis que hi ha altres persones amb les que també has de ballar, diguéssim, que també requereixen la seva atenció, que també són importants. Home, potser hi ha una sensació com de desconnexió amb aquella part, no?, d'haver potser desatès i necessita reequilibrar, necessita, com estem dient fins ara, integrar amb tu, no? Tot això anirà tota l'estona d'això, més o menys, totes les energies, perquè estem parlant d'una oposició entre el Sol, Àries i Balança, per tant hi ha aquesta individualitat que hem tingut, hi ha una zona en concret on potser ens hem centrat i ja està l'altra zona sentint i jo què necessito integrar-me en aquest procés que estàs vivint i ara em rebel·lo una mica, no? Llavors en aquest cas és això, aquesta part més familiar, allà on ens sentim emocionalment d'on venim, no? Les nostres arrels, ara és possible que de cop s'estigui revelant aquesta necessitat de posar-hi atenció, de trobar un equilibri, de trobar un consens per poder mantenir aquestes dues àrees tan valuoses i tan importants, que puguin ser per una banda, doncs, això que tu has dit, no? Doncs, haver estat més cap enfora, més cap a la carrera, més cap a un èxit, més cap a uns objectius, cap a un llarg termini que demana una concentració i un focus, i per altra banda no podem desatendre tota la llar, però ja no només parlem a nivell familiar vincular, que sí, però també parlo de quan estem tan cap enfora que ens oblidem de les nostres pròpies necessitats, inclús.
necessitats de cuidados, de pròpia atenció, de la teva pròpia llar, no? El teu temple... del teu temple que ets tu, a dins teu, no? També, és a dir, és un tema més emocional, més sensible, més introspectiu, potser necessita una mica també com de tancar-se una mica més en el seu interior i buscar de cuidar i cultivar tot això, l'autocura. Estaríem parlant també per Cranc, molt important, a més per Cranc. Sí, hem de pensar que aquest Mart a Cranc pot estar fent sorgir molts conflictes també. Sí. I aquest Plutó Aquari en oposició ens pot estar parlant també d'aquesta sensació de llibertat que també ens demana el Sol a Àries, d'aquesta autonomia, no? Però hem d'entendre que ser lliures tampoc vol dir desconnectar-se emocionalment de la gent i separar-se, no? O sigui, es necessita trobar aquest equilibri. Al final, una lluna balança del que ens parla és de trobar l'equilibri en essència, no? Sí. Llavors, si vols... Aquí jo crec que per Cranc ha quedat clar que es tracta de juntar família amb professió, treball, diguéssim. Bueno, al final el que es tracta de Cranc és connectar amb la seva pròpia energia mare. Ara, hem de dir que tant la gent de Sol Cranc o ascendent Cranc està passant per un moment, en realitat, molt xulo, també de reconnexió, d'un nou cicle vital, per tenir més motivació, per poder passar a l'acció, per començar nous camins, o sigui... Sí. Val, passem ara a Lleó. Lleó, els temes que es posaran de manifest són, sobretot, tots aquells que tenen a veure amb la comunicació. Haurem de trobar un equilibri a la manera com parlem amb els altres, com escoltem, no? Hem dit que amb Venus posant-se directe, el tema relacional tornarà a engegar-se, tornarà a la normalitat, entre cometes, però ara, fins que Venus no passi la seva post-ombra, diguéssim, tots els temes relacionals s'hauran de revisar de nou. Llavors, molta atenció per al Sol i ascendent Lleó en els temes de com parlem, com ens comuniquem amb els altres. Alhora, podem estar immersos també en un procés d'autoconeixement, d'intentar connectar amb una nova filosofia de vida. Aquest camí és molt important, buscar nous horitzons, el buscar créixer és important, no s'ha de descuidar, però en aquest camí de creixement no ens podem oblidar que en el nostre dia a dia sempre tenim relacions amb els altres, tenim... Uns vincles molt més quotidians, no? Ens anem movent, però aquests s'han de cuidar també, no podem fer un camí totalment solitari i acabar volent abraçar un coneixement tan superior, una filosofia de vida tan elevada, que ens acabem desconnectant al final d'aquestes relacions més bàsiques del nostre dia a dia, com pot ser els nostres germans, els nostres veïns, aquestes relacions que al final donen el toc de color al nostre dia a dia també. Bueno, jo crec que no passi que ningú ens entengui. O sigui, diguéssim que ara es posen de manifest una àrea més mental, no? I això que deies, no? De que podem estar immersos en noves filosofies de vida, inclús intentant mantenir converses amb aquests germans, cosins, familiars, aquests vincles diaris de convivència del botiguer, i que tu estiguis parlant-li de la teva procés vital i que l'altra persona et digui, escolta, o sigui, què? Saps? O sigui, com que necessitis reajustar una mica el discurs, saber on estàs, en quin moment, quan toca, quan no toca, això és balança també, no? Aquesta energia de saber en quin moment precís puc expressar una idea, puc comunicar un concepte. Seria com entendre quan toca una conversa d'ascensor, no? Més banal, més d'aquestes de birres, o quan realment toca posar-se intens, filosòfic, superprofund... Sí, i no buscar tampoc ser aquest dogmatisme o aquesta superioritat moral de voler
algú que saps que energèticament no està en el mateix estat vibratori que tu, no dic ni millor ni pitjor, és a dir, dues persones que viuen una realitat totalment diferent i no voler ni imposar pensaments ni coneixements, entendre que cadascú està on està i que... De voler-se posar molt teòric, no? De jo ara t'ensenyaré quina és la veritat, no? Exacte, amb algú que ni li va ni li ve ni li importa, perquè moltes vegades nosaltres anem amb la nostra veritat, amb la nostra gran teoria, amb la nostra nova camí espiritual increïble i l'altra persona és que no li interessa. Directament. No li interessa. O sí, però té una curiositat molt superficial, no voldrà entrar. Sí, o potser t'està dient sí, però saps? O sigui, com d'entendre una mica aquests vincles, entendre que potser hem de mirar de parlar el mateix idioma, de buscar que vagin el millor possible, que siguin agradables, que siguin... Sense això, no? Sense ser falsos i sense buscar... No, i també cultivar l'habilitat d'escoltar els altres i d'entendre que els altres també tenen coses interessants a portar-te. Exacte. Que no a vegades anem amb la nostra veritat i ja no escoltem res més i potser entendre per orella, a veure què podem aprendre. De tota relació i tot vincle hi ha un aprenentatge sempre. I sempre hem d'aprofitar qualsevol situacions perquè hi ha vegades que ens trobem en reunions, amb persones, amb un intercanvi de gent dispar que ens hi hem trobat, per exemple, anem a posar casos nostres personals, no? A vegades, quan tens fills, has d'anar a trobades, a no sé què, on no et coneixes, on has de mantenir una... Doncs intentar dir, a veure què puc aprendre avui d'aquí. No tenim res a veure ningú amb ningú i en lloc d'estar de cul, en lloc de voler marxar, dir, vinga, vaig intentar estar agradable, estar amable, estar sumant i aprenent. Al final es pot aprofitar qualsevol experiència per treure alguna cosa, no? Sí, llavors aquesta lluna ens pot parlar molt per lleó d'aquest tipus de temes, aquest tipus d'emocions. Vale? Molt bé, anem a veure per Verge què porta aquesta lluna plena a Balança. Doncs per Verge serà un tema molt energètic, no? Sobretot entendre temes de diners, entendre com es mou l'energia, no? Com els recursos, tant nostres com dels altres, tenen aquest flux que mai pot parar, no? I entendre que un no pot donar, donar i el rebre, o sigui, jo no puc donar si no rebo alguna cosa a canvi i al revés, no? Per rebre també hauré de donar alguna cosa. Clar. Bé, és un... Jo crec que aquí una altra vegada més es torna a posar el tema d'un mateix com a individu, els propis valors, els propis talents, els propis recursos, que també poden estar relacionats amb un altre, no? I en aquesta compartir aquests, però ja també més a nivell energètic, però com parlaves també de temes de diners, no? Poden sortir temes de això és meu, no? Això ho he de compartir, això és teu, i trobar de quina manera podem equilibrar aquest tipus de relacions, aquest tipus de recursos, d'aquest tipus de possessions. És una àrea, és una experiència molt relacionada amb allò material, amb allò tangible i a vegades que ens pertany, no? Sí, diguéssim que tot sortirà molt el tema de repartir una mica, no? Sí, exacte. De trobar un equilibri entre que potser hi ha hagut temes, coses que realment s'han pensat que eren de les dues parts implicades i potser no és tan així i toca deixar clar, no? Més posar com un límit en dir fins aquí sí, fins aquí no, reajustar una mica, equilibrar tots aquests temes. Clar, o sigui, parlant una mica de... A nivell emocional també, no només a nivell material o de diners. Clar, tornant una mica a la conversa, no? Al final estem parlant de vincles, estem parlant de relacions, i si estem, per exemple, en una relació matrimonial, com hem parlat abans, que significava balança, també hi ha intercanvis energètics a partir d'una relació, on ja no només creem alguna cosa junts, sinó que passem a compartir recursos,
o partem a compartir sentiments, o partem a compartir família. Llavors aquí és on potser aquest tema no ha estat doncs potser una mica no clar, diguéssim, i ara toca un moment de dir no, anem a posar un equilibri, això és meu. Això és teu, aquests diners són meus, potser toca repartir comptes, potser toca, no sé, temes financers sortiran, temes inclús de béns i recursos que hem d'entendre de qui és qui i llavors a nivell... I com s'ha repartit, quin és l'equilibri just... Quin és l'equilibri, si s'està tenint en compte, si és just, si no ho és i com, no? Sí. Una altra vegada, el jo amb els altres, la fusió i el trobar un punt mig. Per tots els signes, serà important el tenir en compte a l'altre. Exacte. I a l'altre com a mirall, també. L'altre ens podrà actuar com a mirall. Per exemple, si nosaltres no hem sigut capaços de marcar els nostres límits, el ser protagonistes, l'altre ens farà de mirar i potser també de, ostres, jo m'he deixat, entre cometes, sense que soni massa bèl·lic, jo m'he deixat guanyar en aquest aspecte i ara potser tampoc tinc dret a reclamar massa, perquè la realitat el que m'està mostrant és una conseqüència de jo no haver participat activament de la relació i d'haver construït una relació, com dèiem, on les dues persones estaven al mateix nivell, on les dues persones sumaven igual, no? Llavors ara, per exemple, si jo no he aportat a la relació, ara tampoc em puc queixar, sinó per posar un exemple. No, jo estic molt d'acord amb això, crec que sempre hem de saber trobar la part de responsabilitat nostra en qualsevol situació, perquè si no estem situant-nos com sempre en un paper de víctima i on no tenim dret a decidir. És molt important que reconnectem amb la nostra responsabilitat perquè allò ens dona realment autonomia de nou, ens dona valor, ens dona veu i vot, ens dona... Perquè si nosaltres, com tu dius, hem anat cedint tot el nostre poder, això ho hem permès. Per tant, aquesta és la nostra responsabilitat. Llavors ara ens costarà. No vol dir que no tinguem dret a res, però sí que haurem de currar. Haurem de reubicar tot el nostre poder, tot el nostre valor que hem cedit per por al conflicte, per por al rebuig, per por, sempre. Sí, no? Les pors al final és el que ens impedeixen fer coses, no? Els que ens bloquegen més. O sigui, el que hem d'aprendre a dir-nos, que és molt dolorós, és la veritat, la pura veritat d'una situació. La crua, no? La crua realitat, perquè dir-nos la veritat és el que ens fa lliures. Llavors, és aquesta valentia del sol Àries que també ens està demanant, és a dir, hem de trobar el consens, l'equilibri en la gran majoria de les situacions d'aquesta lluna balança, però això es troba normalment quan nosaltres hem utilitzat l'energia del sol Àries per dir-nos la veritat, també. Àries busca la veritat, és honestedat i franquesa. Bueno, exacte, no? És molt directe, sense filtre, per dir-ho. Sí, i també breu. Si les coses te les coses clares i anem al gra, sense tonteries, sense... Sí, exacte. Llavors... Aquí aniria el tema... Passem a Balança, el gran protagonista d'aquesta lluna plena. Exacte. Aquí el que es posarà sobre la taula és la pròpia identitat, o sigui, els que sigueu sol Balança o ascendent Balança, estareu passant per un moment on veureu molt clar, més clar que mai, qui sou, no? Qui ja no sou. Qui ja no sou. Alhora com us voleu afirmar a partir d'ara dins de les relacions, com us voleu associar amb la gent, com voleu... Inclús ser vistos, no? Sí, exacte. Bueno... Ser percebuts És un tema també d'imatge, de com sortiu a la vida a partir d'ara, després de tota la feinada que hem estat fent. Exacte. I sobretot amb el vostre planeta regent Venus en retrogradació en aquests últims mesos, ara es desperta una nova oportunitat per brillar, per mostrar-vos, per marcar. També va, com amb Àries, que dèiem que era tot molt arquetípic,
amb el que explicàvem a nivell d'energia, aquí també, o sigui, estem parlant... La qüestió relacional, diguéssim, serà superimportant, estarà sobre la taula tot el tema de relacions de parella que es puguin trencar o no, o de relacions que sigui el moment de fer un cop de puny a la taula i dir, doncs vinga, va, aposto per aquesta relació, m'hi llenço de cap, clar que sí. Sí, en el cas de balança o trobo aquest equilibri, no, nou. Però buscar-ho des del jo, és a dir, balança tendeix a escoltar en excés a l'altre, dubtar en excés, perquè el dubte al final el que hi ha darrere d'un dubte és una por, no? Llavors, bueno, a vegades també quan volem obrir tantes opcions, volem informar-nos tant, no? Per prendre la millor decisió, a vegades voler prendre aquesta millor decisió el que et fa és que mai acabis passant a l'acció, mai acabis... perquè sempre hi haurà algun punt, no? Algun contrapunt que et faci revaluar, llavors això és perillós perquè pots entrar com en un bucle, no? On realment és això, mai et mous i al final per manifestar coses, per tu poder manifestar coses a la vida has de passar a l'acció, només amb l'acció podràs fer coses, val? Llavors... Clar, és que jo crec que a vegades balança pot caure en això de... Quan hi ha una necessitat de buscar tantes opcions és perquè s'estan tenint en compte altres pròpies, o sigui, altres necessitats més que la pròpia. Llavors, amb aquesta lluna plena parla molt de tu, del jo soc, del jo que vull, de jo què necessito, al contrari que potser amb Àries parlava més de... No és tant trobar un equilibri a través de l'altre, sinó trobar l'equilibri dins teu. Centrant-te en tu, callant tot al voltant, perquè tampoc necessitem tantes opcions. Al final un té molt... O sigui, si escoltes el teu interior, la veueta, la intuïció... Bueno, sempre ens hauríem d'estar escollint a nosaltres mateixos, sempre. No? Al final. Sí, però un altre cop. Jo em trio a mi i després surto a la vida, però normalment quan hem connectat internament amb el nostre desig, amb el nostre propòsit, amb la nostra veritat, encertes, vull dir... Clar, exacte. Jo puc escollir a un altre, però sempre l'escolliré tenint-me present a mi mateix. O sigui, el que em vagi bé a mi, el que jo necessiti... No? Llavors, aquí és quan es construeixen vincles realment bons, diguéssim, que no estan basats en la simple dependència o el simple jo sóc una mitja taronja que necessito ser completat. No, jo sóc una taronja sencera i des d'aquí, des d'haver trobat aquest equilibri intern, des d'aquí decideixo fer qualsevol tipus d'associació, ajuntar-me, però ho faig amb total voluntat i total coneixement del que estic fent no? Sí. I ho faig respectant-me a mi mateix. Sí, exactament. Molt bé, doncs continuem, si et sembla bé, passem a Escorpí. Escorpí, què? Escorpí, aquí ja el tema és una mica més difús, diguéssim que les coses no estaran tan clares, no? Potser les persones amb sol escorpí o ascendent escorpí el que sentiran, no? És una necessitat de trobar l'equilibri però interior, un equilibri des de la pau, des de la búsqueda d'una sensació de connexió amb el tot, d'harmonia, potser hi haurà una necessitat realment de fer doncs això, un treball espiritual, un treball de meditació, fins i tot de trobar aquest equilibri en una espècie de retir, de trobar moments per ells mateixos que els serveixin per això, per trobar aquesta estabilitat, no? Sí, és un moment de sanació, sanació interior, potser de deixar... Escorpí és bastant controlador, una energia de control, doncs cedir una mica al control, deixar una mica espai al silenci, a la introspecció, a que aflorin emocions que ens equilibraran internament, que drenem, i temes... A més, veritat, emocionals. Escorpí està passant per un moment molt dinàmic en el seu dia a dia, es pot trobar en un mes que realment esteu immersos
en 1.000 projectes, 1.000 paperassa, com que heu de gestionar moltes coses en el vostre dia a dia, llavors aquesta lluna plena balança és una oportunitat per reconnectar una mica des d'un altre lloc i sossegar una mica tota aquesta activitat tan frenètica. Exacte, deixar anar una mica, cedir, descansar, posar-te més introspectiu, espais de meditació, de relax i tot això. Exactament. Molt bé. Doncs anem cap a Sagitari. Sagitari, què diríem de Sagitari, Cris? Doncs Sagitari trobarà temes relacionats més amb aquests col·lectius, amb grups, amb associacions, amb totes aquestes relacions d'amistat que tenim també per temes d'interessos comuns, no? De xarxes, de contactes o d'aquelles causes socials on nosaltres també hi ha un somni, un ideal, un projecte, no? Que nosaltres aquí es manifesti aquesta emoció, allò de que es reveli més perquè potser venim d'estar més centrats en un projecte nostre, personal, creatiu, i se'ns demana una mica aquest cedir-lo al col·lectiu i al grup, no? Sí, s'haurà de trobar aquest equilibri, no? Entre, he venido a hablar de mi libro, doncs potser sí, però potser és hora que ho facis dins d'un grup de lectura on cadascú comparteixi el seu llibre, la seva creació o la seva pintura o el que sigui i pugueu trobar aquest equilibri dins d'un grup, no? Que no sigui tu sol, no? Per exemple, si tinguessis un grup de música, doncs tu potser has estat fent les lletres de les cançons, però ara és el moment de posar-te d'acord amb tota la banda, no? Perquè tot soni bé. Exacte, perquè no sigui un guirigall, no? Que cadascú vol tocar la bateria, lo heavy metal, l'altre vol cantar un bolero i l'altre es posa a ballar un tango i llavors és una cosa que no funciona, no? Jo crec que potser pot haver-hi aquesta... o potser pot haver-hi una emoció de sentir que potser no se t'està veient en el grup. També pot haver-hi aquesta relació, o sigui, on un ja intenta, però sent emocionalment que potser en el grup ha de... O que t'agradaria marcar més, tenir més protagonisme, aquest desig d'autoafirmar-te, de ser vist, de dir, ei, jo puc, jo valc, però bé, però has d'entendre que no pots anar trepitjant els altres per simplement triomfar tu, no? O sigui que s'ha de trobar aquest equilibri dins del conjunt. Una altra vegada, el jo, en aquest cas, aquest jo busca el seu reconeixement en un grup, no estem parlant d'aquests vincles tan emocionals o tant de parella o tant no sé què, sinó d'aquests col·legues, amiguets, companys d'interessos o grup de música on hem d'entendre això, que potser hi ha un desig d'individualitat, de brillar, de protagonisme, que hem de trobar d'equilibri perquè no estem sols en aquest sentit. I perquè al final sempre que sumem al col·lectiu és millor, no? Sí, clar, sempre. Hem d'entendre, o sigui, hem d'actuar d'aquesta manera tota l'estona, de què aporto jo i què és el millor per tots. També què m'aporta aquest col·lectiu a mi, també es pot donar la situació al revés, que dins d'aquesta banda fictícia que ens estàvem inventant, que sentis que realment els altres no t'estan tenint prou en compte i que no hi ha un equilibri real, o sigui, no sempre un ha de ser, entre cometes, el dolent de la pel·lícula. Sí, tenim aquesta tendència, pensar-nos que som els dolents de tot. Potser també el reajust, el reequilibri també passa perquè se't tingui més en compte, o sigui, potser està polaritzat a l'altra banda. O per sortir d'aquest grup també, no? Clar, és el moment de dir, mira, això, aquí no existeix un equilibri real, aquí, doncs, o ho refem o aquí es trenca la cosa. S'ha acabat. Exacte. Molt bé, doncs vinga, seguim. I què? Ara passaríem ja... A Capri. A Capri, A Capricorn. Què ens toca els Capricorns? Temazo, jo crec que és un temazo amb la família, jo crec. Nosaltres vivim amb aquest temazo, que és trobar... Li passa una mica igual que hem dit abans amb Cranc, no? Del tema de com integro tota la qüestió domèstica, no? Tota la qüestió
de com em sento en el meu niu, no? Amb tota l'altra part més de sortir al món, a aconseguir coses, a la imatge professional, llavors aquí pot haver-hi molta tensió realment. Clar, pot haver passat que potser estem més centrats en el tema familiar, està portant molt més l'atenció, està tirant més aquest tema i potser doncs estem deixant passar alguna oportunitat laboral, no estem tenint aquesta visibilitat, no estem nodrint aquesta àrea de reconeixement, de propi camí, de propòsit, no? I ara això necessiti un reequilibri, necessitem atendre aquesta zona. Hem de recordar que tota la configuració d'aquesta lluna plena està amb Mart com a punta de llança a cranc, llavors és com, realment pot haver-hi desafiaments en aquest sentit, no? Conflictes, realment molta tensió en l'ambient de la llar, i no només de la llar sinó en l'ambient íntim, en l'ambient íntim a nivell emocional, no? En com ens sentim quan ens volem refugiar dins de la nostra zona de confort, no? És aquí on haurem de trobar els equilibris, no? Exacte. Sí. És la feina de la vida, al final, no? De casa, feina, realització personal interior, realització pública exterior, d'una banda ja més individual i més personal. Exactament. Val, ara ens quedarien els dos últims signes, que són Aquari i Peixos. Passem a veure quins temes venen pel Sol i ascendent Aquari, val? Per Aquari, els temes que es posen sobre la taula són temes relacionats amb el seu dia a dia vincular, diguéssim, amb qüestions més, diguéssim, de moviment, també mentals, no? Molt mentals, realment. Ens parla d'una època on els Aquari poden estar molt centrats en molts temes alhora, amb molta curiositat, molts interessos, no? La multitasca, no? Obrint moltes opcions, masses inputs, no? Com m'imagino com mirant el mòbil, alhora parlant pel WhatsApp amb algú, mirant una pel·lícula mentre faig no sé quin projecte, com molt ocupats, no? Sí. Potser és una temporada on us sentiu realment molt atrafegats, val? I de què ens pot parlar això? De que hi hagi un moment on realment veieu més clar que necessiteu posar una mica d'ordre a tot això, intentar-ho, concentrar-ho en una única sola cosa, diguéssim, perquè a vegades quan fem tantes coses tenim la sensació de, sí, estem molt ocupats, no ens estem avorrint, però potser aquest no avorrir-se també passa per no estar realment connectats, no estar connectats amb un propòsit més gran, no? No estar connectats amb una visió d'algú que volem aconseguir, un horitzó que vulguem conquistar, no? Imaginem algú que està molt interessat en l'astrologia, per exemple, per dir un exemple qualsevol, tu et trobes saltant realment d'aquí cap allà, mirant molts perfils a les xarxes, ara consulto aquest llibre per aquí, ara aquest... Tens tot un guirigall, no? I el que necessites, potser en aquest moment, es veurà més clar, és que necessites realment posar-ho tot junt, o sigui, potser seria el moment d'intentar fer una formació més seriosa, no? Amb un camí més marcat de cap a on vols anar, de què vols aconseguir finalment, no? Clar, jo crec que aquí ja sortirà potser aquesta sensació com de buit, de dir, però quin propòsit té tot això? De buscar donar-li un sentit i també un equilibri del teu dia a dia, on tot allò que fem de forma superficial, picotejant d'aquí i d'allà, tingui alguna raó de ser que ens pugui acompanyar com a nova filosofia de vida, o sigui, donar-li, com tu has dit, un espai potser més gran, un aprenentatge, un sentit, un propòsit, alguna cosa més, que no... Saps? Pot haver-hi aquesta necessitat de crear potser aquesta nova... Doncs això, un nou... Anem a aprofundir-hi.
saps? Exacte. Anem a donar-li més recorregut a tot això, no només... És que ara aquest possible problema que pugui estar patint Aquari en realitat és el gran problema que tenim molts i moltes en algun moment de la nostra vida, d'estar picotejant, no? De ser, d'aquesta ànsia d'elaborar tantes i tantes coses i al final no fas res, no? Tens un buit existencial, no has trobat un camí, una il·lusió, doncs donar-li una oportunitat. El famós FOMO, no? Que és aquest no voler perdre's res, no? Sí. I estàs a tot arreu i no estàs enlloc. Exacte, que mucho abarca poco aprieta. Feia dies que no deia una frasecilla. Doncs seria una mica això de dir, i si em concentro, potser no és que abarqui molt, però o sigui, potser estàs en una única temàtica, no? Diguéssim que això, l'astrologia, no miro aquest, no sé què, però no estàs consolidant res, no estàs juntant per fer un camí, un projecte, no? És un moment on hi ha aquesta necessitat de trobar aquest equilibri. Sí. Sortir una mica d'aquesta visió més quotidiana, no? I trobar aquest equilibri que comentes en algo més que et connecti amb un coneixement, com deies, més elevat, més profund, o que et permeti un creixement espiritual real que vagi més enllà de quedar-se en la simple superfície. Sí, en aquesta ment que vol conèixer tantes coses, no? De voler transcendir, elevar. Llavors, et sembla si passem a peixos? Sí. I ja veiem l'últim signe del zodíac. Anem a veure peixos. A peixos també se li desperta una àrea d'intensitat emocional, de fusió, també molt relacionada amb els vincles, bastant relacionat amb el que hem comentat abans amb Verge, on el que parlàvem era que potser tocava marcar límits i deixar clar què podia ser meu, què podia ser de l'altre, a nivell més possessiu, i en aquest cas és possible que el que toqui sigui el contrari. Potser començar a fusionar, a crear dins d'aquestes relacions potser de més d'intimitat, una fusió d'energies, on ens atrevim a crear noves regles, nous consensos, un nou compromís en aquest sentit, no? Sí, com noves coses que sumin per al global de la parella, no? O sigui, per posar un exemple que es pugui aterrar més, quin sentit té que dins de la parella cadascú vulgui anar per lliure, no? On cadascú, per exemple, dins d'aquesta unió, per exemple, s'han rebut unes sumes de diners per dues bandes, per exemple, m'estic inventant, doncs quin sentit té que cadascú, en lloc de sumar per la parella i fer que aquests diners siguin més grans, perquè es poden sumar les forces dels dos, i gràcies a això poder aconseguir alguna que va més enllà del que podem aconseguir de manera egoista, no, diguéssim, si anéssim per lliure, doncs es tractarà d'intentar trobar aquest equilibri amb l'altre, no, per fusionar-nos, per trobar certa... Sí, no, que sé, ara que has dit això m'imaginava doncs això, no? Que cadascú rep una injecció de diners, no? I cadascú es posa a invertir, a fer les seves compres, no? De dir, escolta, som una relació, som un matrimoni, no sé què, i si fem una inversió conjunta, i si juntem comptes bancaris, sense que tothom pot tenir la seva compte perquè ningú perdi la seva individualitat, però es tracta de potser dir, escolta'm, tenim aquesta relació, i si en lloc de ser tan individual, per què no creem alguna cosa junts, o per què no... Però no només és... aquest concepte jo l'agafaria i ja no només és en temes de diners, potser és una relació que ja toca dir... Bé, és hora de formalitzar-ho i de fer un següent pas, d'anar més enllà, de profunditzar en la relació. Fins ara hem estat molt bé, no? Cadascú a la seva. Casa seva, per exemple. Però potser ara és el moment d'anar a viure junts, per exemple. Exacte, o sigui, jo crec que es tracta d'això, de sumar energies, de deixar, o sigui, potser pot haver-hi aquesta por de perdre... Per exemple, si estem parlant de relacions
que potser construïm de forma nova, amb edat més avançada, no? Ja tenim un bagatge, ja hem compartit vida i ja tenim les nostres manies, podem estar una mica amb ganes de no perdre, no, aquesta casa meva, no sé què, i potser arriba un moment on la nostra relació amb aquesta altra persona necessita realment evolucionar i hem de deixar de voler atresorar aquesta casa que ens creava la nostra individualitat i atrevir-nos a construir una nova llar amb una altra persona, a fusionar les vivendes, les cases, les famílies, les energies. Sí, al final es tracta de sumar el nostre valor, no? Exacte. O sigui, agafar aquestes dues taronges completes i dir, doncs ara anem a fer un suc fantàstic aquí. Exacte, de les dues taronges. Des de l'abundància de les dues taronges senceres. Sí, no? Sí, això... Clar, això, no? Pensava ara, no? Doncs obrir-nos a ser dintre el vincle, entenent que també ens deixarem anar una mica, com parlàvem abans de quan per ja fer el tancament del vídeo, quan ens relacionem amb un altre, hem d'entendre que per molt que no vulguem perdre la nostra essència, una mica l'hem de cedir per crear una nova versió del nosaltres amb aquest altre. Hem d'aprendre a trobar aquest equilibri, entendre les coses i que també forma part pel bé de la parella que les dues persones cedeixin part de la seva energia per construir alguna cosa junts. Aquesta unió que experimentaria peixos també forma part també d'aquest jo i els altres, on cedim part nostra per la creació comuna, que ho hem dit de diferents maneres amb diferents parts. Seria el donar, però sabent que puc rebre molt més, no? Per exemple. Sí. Doncs això seria aquest vídeo, ens ha quedat un vídeo superllarg. Però bé, més interessant, hi ha més xitxa. Sí, a nosaltres això ens agrada molt parlar, esperem que us hagi ajudat i us acompanyi en aquest procés. Ja sabeu que per molt que la lluna plena sigui el dia 13, l'energia... Sí, uns dies, 2 dies abans, 2 dies després, està candent la cosa. Sí, per això a nosaltres sempre ens agrada fer els vídeos amb antelació, perquè energèticament ens puguem anar preparant i ja veient i detectant, perquè molts d'aquests temes que ja s'estan vivint, ja segurament ja els esteu notant. Home, pensem, venim del quart creixent a cranc, que precisament ha estat activant aquest Mart a cranc que queda en aquesta configuració de creu mitja amb la lluna plena, precisament. O sigui, ja hi ha temes que estan començant a remoure el que aquest cap de setmana viurem. Tot està relacionat. I bé, si ja tanquem amb aquest vídeo, us recordem... El de sempre, subscriviu-vos, doneu-li a la campaneta, recordeu que si teniu ganes d'estudiar astrologia, d'aprofundir més en aquest llenguatge, nosaltres tenim a la nostra web el nostre curs Llenguatge Sagrat. És un curs supercomplet, és un curs que et dona les bases, una estructura brutal per començar a llegir cartes natals i entendre com funciona l'astrologia, val? Exacte. És el curs que a nosaltres ens hagués agradat fer, tot i que totes les escoles on hem estudiat ens encanten, però al final aquest té el nostre segell, la nostra marca personal i fem l'astrologia que a nosaltres ens agrada. Per tant, us deixarem aquí la informació i ens veiem ben aviat amb un altre vídeo. Fins aviat! Una abraçada!